puesto que máxima definición para todo. I estem gravant. Està gravant! Oh, mamà. Estem patant el podcast de... el podcast, Ara. el Drive de Mars Base, per això va directe allà. Però bueno, ja Sponsor by... Nice. ho arreglarem. Posem mano, Nice saps? Base, sponsor by... Correcte, Power by, saps? Molt bé, doncs benvinguts al programa 6. Era el 6. 6. Sí. S'està fent llarg, ja, això, eh? Sí, són molts, tio. Nazis. Sí. Ja està, ja hem de començar, no sé, a buscar sponsors o alguna cosa. Correcte. Doncs, què tal? Hòstia, quin micro més professional, Martí. Em flipa. Això fa mitja hora. Pues Però no estàvem sé. gravant. La broma del Chaturbey te l'has perdut, vale. Sí, la pregunta del Gerard de siempre ¿habéis visto algún directo guapo este mes, esta semana? Yo... Pues iba a hacer la misma pregunta. Por eso, ¿no? Por la pregunta del Gerard, te lo he dicho, la pregunta del Gerard de Sí, todas las semanas. Sí, és broma. Gavi, va començar, que tens ganes de respondre. El Dani, ¿Sí? Dani. I el Dani. Ah, no, Dani, yo Dani. conciertos no he visto, pero me ha encantado Guardruna. Sacó un vídeo este viernes. Que mono No l'he tema vist tot, tio. encara. ¿Qué? No l'he vist encara. Que monotemàtic tot. És com un script. Gerard dona la benvinguda, diu quins directes hem vist i llavors procedeix Dani a dir que ha vist Guardruna. Cada setmana. No, tío, han sacado un clip nuevo que supongo que será de disco Ah, sí? nuevo. Ah, pues calla, a ver. Cañón, joder, tío. O sea, Dios. No, pues han sacado un tema nuevo con un videoclip nuevo. O sea, todo a la vez. O sea, Sí. el vídeo y el tema nuevo. No sabia. El vídeo es la puta hostia y el tema es la puta hostia. Y yo vaticino que va a ser la puta hostia el siguiente disco. Entonces, os animo a que vengáis a Manchester a verlos en abril, el año que viene. Mm. Bueno, Jo, ja jo, estem vius. Vull dir, jo vaig seguir, molt però- optimista, també. Yo tengo Espera, entrada. Tengo entrada. No tengo vuelo ni estancia, pero tengo entrada. No tengo abuelo ni abuela. Tinc entès que el tema aquest nou que han tret de Guardruna és per una mica... Bueno, suposo que ja ho tenien previst treure'l, però crec que l'han tret abans perquè bueno, hi ha problemes amb el preorder del nou disc. Del nou disc, jo vaig fer el preorder fa un any, quasi, saps? I encara no m'ha arribat. I vaig rebent mails de que per tema del Covid, que s'ha posposat i no sé què. I, Supongo. pues sí. Veurem, Així veurem. que- No, pero ya han lanzado fecha para el álbum, ¿eh? Sí, quan? No te lo puedo decir, pero sé que ponía por New Album, no sé qué. Yo Estivat. sudé de todo. O sea, Informació privilegiada. nuevo tema de Guardruna. Dale a play, loco. Me flipó. Me puto Jo flipó. tinc aquest vídeo guardat per mirar i tinc també l'streaming que va fer Evadne ahir. Hòstia, Evan, va fer un streaming. Voy a abrir Sí. a la gata, ¿eh? Sí. Anda, que avises. Déu. Mola perquè el Dani explica lo seu i després Marta, sí, li suda la polla. He venido a hablar de mi libro. Vinga. Bueno, t'ha portat 6 capítols a donar-te, Gerard, que és així, saps? És l'escript, tio, és l'escript. És escrit. És pues incontrolable. això, no he vist res aquesta setmana. Aquesta setmana he estat de vacances, així que ha sigut vacances de tot, Ah, saps? de la feina també, eh? Sí. Qué bien. Mm. On has anat, eh? Sí, bueno, he anat d'aquí al Terrat, del Terrat a la platja. He anat Y a de la banyar-me a playa al sí. Magda. Exacte. A fer birres amb gent maca. Pues molt bé. Pues què, començant? No hem Vinga. decidit l'ordre, no? No. No, és el que us deia abans, però bueno, és igual. Depende de cómo queráis enfocar el Bona idea. el hype del tema. Yo qué sé, yo vengo con música depresiva. O sea, si alguien viene con música animada, Tu vens Pues amb seria- black metal, no? yo vengo con black metal. Jo també vinc amb black metal, el Martí també, l'Àlex. Jo porto Death, melòdic. Ah, fora. Fora. Quasi Sí, fem un exacte, pleno. una mica és el menys true, saps? ¿Qué hacemos? 3 Pues seguidos de black, 1 de black, És igual. el death y 2 del... Es igual. Pero ¿quién rollo es, ¿Quién rollo es, Alex? En plan... És rotllo de... Pues, Vinga, va, comença tu, Àlex. Sí, doncs va, vinga. Vinga, va. I després ja... Ui, que m'han picat. Sí, després que haurem picat. Farem un febrer-març, saps què vull dir? El febrer, pues, tal, però llavors al març Sí. ja cau tot en picat. Nos vamos a Vale. suicidar después. Ok. Bueno, Una- no, una ja està recreo. bé, perquè potser comences amb el més animadillo perquè ens entenguem, vull dir, al final té alguns riffs una miqueta més així uplifting. És un grup bastant underground, és de la meva època de quan estava a Ultimate Metal,
Vale? Aleshores, d'allà hi havia penya que tenia grups bastant guapos. Vull dir, evidentment, en aquella època vaig descobrir grups, jo què sé, me'n recordo que era l'eclusió de grups com Gojira, hòstia, qui més? Els franxos d'aquells, els de Bloodhouse Nord, per exemple, Wolves in the Throne Room i coses d'aquestes, que, hòstia, començaven a sortir grups molt guapos. I aquest era un grup de death melòdics i rotllo Gothenburg style, per ens entenguem. I a veure, jo vaig tenir una època bastant extensa, els típics, no? Dark Tranquility, In Flames, Soilwork, totes aquestes històries. I la veritat és que aquest grup estava bastant bé perquè anaven una miqueta més enllà, saps? Vull dir, té algun toc progressiu. No sé per què la descripció del vídeo posa que és Melodic Atmospheric Black Metal, no té res d'això, saps? Jo crec que algú es va confondre perquè és el típic grup que, si busques Desolation a Encyclopedia Metallum, et surten 24 grups amb el mateix nom, saps? I tots són coses depressives i gòtic i tal. I no, aquest grup és un grup de death metal melòdic. M'agrada molt perquè, ja veureu, a la part del solo el trobo bastant currat i té com 3 parts molt diferenciades la cançó que, vamos, no sé, no em semblava el típic death metal melòdic de tota la vida, sinó que estava una miqueta més ben pensat. La lletra està xula i després ja veureu, solo té un toque allà que, que tampoc hi ha molta més introducció, no he preparat molt més. És un grup de UK i quan a la seva època d'aquests grups que sortien d'Ultimate Metal, el bo és que xatejaves amb ells, que jo què sé, el mateix aquest tio ara és el guitarra d'un grup famós, o no, o segueix treballant en un McDonald's. Però, bueno, saps, una miqueta el rotllo és aquest, per tant, no hi ha molt més. És tornar una miqueta a la meva època dels 15 anys o 14 anys, però bueno, grups undergrounds d'aquests que et baixaves pel Kazà i el DFM, el Direct Connect. Molt bé, doncs vinga. Em sorprèn que encara no hi hagi comentaris de això no és atmospheric black metal, això és melodic death metal. No, perquè qui collons busca aquest grup, saps? També et diré, perquè no estan ni actius. És que em recorda, jo tinc un vídeo pujat al YouTube de fa 12 anys, o 11, de l'Ubeitie, d'una cançó que tenen bastant poc coneguda, que no hi era al YouTube i com en aquells moments era bastant piratilla amb el tema i la vaig penjar. I la vaig subtitular i el YouTube t'obliga a posar un idioma, saps? Del subtítol. I vaig posar gaèlic. I ja van estar tots dient que no és gaèlic, que això és no sé què, saps, un altre idioma amb un nom molt similar, no sé què, que és un idioma antic que ja no existeix, saps? No, gallec no, però i era com... I ja us ho passaré perquè hi ha un thread enorme de gent comentant que si no és un fan de l'Ubeitie, no sé què... Els teus 5 minuts de glòria, eh? Que es follen. Sí. És que jo no he comentat res perquè em fa molta gràcia. Àlex, Joder. Qui és, tio? ¿Te acuerdas? Ana in Flames, o sigui, aquesta guitarra? Ana in Flames té melodies que a mi m'agraden molt, la veritat. També té un toc Hidden on Bottom, si puc dir-ho. Sí. I ara ve el riff guapo. Aquí amb el tresillo. No.
Tabàs, molt guapa. Tu xagar badallant. És que he dormit malament, no és que no m'agradi, Aquí hi ha la part del solo, tio. Atenció. Sí. Santana. Paco de Lucía. Santana. Els hi molen molt, els grups aquests melòdics. Sí, fotre solos d'Espanyola, tio. Sí. I els fills de puta fan molt bé. Caram. Quina proposta més interessant. Joder. Uau. Bueno,
A mi el que m'agrada d'aquest grup és que al final el death metal melòdic, rotllo In Flames i tal, que està molt bé, al final està massa sobreproduït, saps? O sigui, queda molt poc orgànic. I has de trobar un death metal melòdic que sona orgànic i bastant true amb el sentit més de death metal, però que a la vegada sigui melòdic, hòstia, és molt difícil de trobar, tio. M'agrada el balanç. És veritat. No hi ha sintetitzadors i tot supernet i no sé, saps? I el so aquest inesperat, no? Paco de Lucía. Sí, o neoclàssic, o jo què sé què és això, no? Dani, estàs mutejat des de que va parar la cançó. Perdón, la costumbre de mutearme, perdón. Era Santana. El trozo del sol era Santana. Però era totalment inesperat. Sí. Y mola porque tenías razón, Alex, que muchas bandas de death metal melódico son súper producidas. Y esta como suena, bueno, desde mi perspectiva, como que suena muy hecha en casa. O sea, muy... Mira, esto es lo que hay, ¿sabes? Y es genuino, no sé, tío. O sea, las bandas que suenan súper producidas son todas putamente iguales porque utilizan el mismo estudio, utilizan la misma masterización, la misma ecualización del ampli, incluso el mismo ampli, en plan, vamos a tocar todo el puto mundo con el Mesa Boogie Dual Rectifier, ¿sabes? O sea, y suena siempre puto igual, todas las bandas. Esta suena guarra, aguda y cerda. O sea, està bien. Bueno, estava veient que van néixer el 94, o sigui, tenen uns anyets ja, i estan en actiu. Del 2005, ¿no? ¿El álbum este? Sí, digo la banda. Això, jo me'n recordo, o sigui, era època, això, 2004-2005, a mi em sembla que em va pillar, en ple institut, no? I era uni, potser, vaig començar a la uni, el 2004, per tant. Bueno, aquí, és clar, a YouTube posa 2012, doncs perquè ho devien pujar, però bueno. Doncs aquesta és la meva proposta, nois. Mola perquè diuen que estan en actiu, però l'últim àlbum és de 2013, saps? O sigui, però això és molt true, saps? Igual... 7 anys sense fer res, saps? Com Guns N' Roses. Exacto, como Guns N' Roses. Y luego sacan el China's Democracy y te quieres cortar las venas. Qué asco de disco, de verdad, però bueno. Hòstia, Àlex, a mi m'ha agradat molt el tema això que és l'uplifting, realment comença fort i es manté fort. Menys el Perón aquest més introspectiu amb la guitarreta i tal, que també puta mare. Uau, m'ha semblat increïble, tio. O sigui, me la penso guardar i posar-me-la tant en tant perquè... Pues escolta, el CD tot estava bastant bé i aquesta és la que més m'agrada. Una pujada de sucre inesperada, tio. Molt bé, molt bé. El CD està guapo, però l'hauràs de buscar per torrent perquè em sembla que no es pot ni comprar ja. Hostia, Alex, a mí me han gustado mucho y los trozos de la voz melódica, tío. El coro ahí, Molt curiós també, molt sorprenent. A mí eso me ha gustado un montón. Me lo pedía muy fuerte el tema. Y entonces ha sido como... A mi no m'agrada molt la veu clean, amb veus culturals, menys en el death metal. Per això Soilwork és un grup que sempre em va costar molt. I Dark Tranquillity, segons l'època, que hi ha èpoques que fa més clean vocals que no, no m'agrada. A mi no m'agrada. Però aquí són dos frases, una al principi i una al final i punto. Té un toc gòtic, no? També Sí, exacte. Estava intentant buscar aquesta veu, em recorda molt algun grup gòtic que ara no em ve el cap, saps? Però no et sabria dir, Vull dir, jo tampoc, però sona. Sí, ja se m'acudirà, Molt bé, molt bé. Molt bona proposta, tio. Doncs podem passar al Black. El Black. És un grup que es diu Grift. El Gerard ho coneix, no sé si vosaltres dos us sona o ho coneixeu. Sí. Jo no. Sí? No t'enganyaré, tampoc. Gràcies, s'aprecia. Jo, a partir d'ara, el que digui serà tot mentida, però... Llavors, mola perquè és un tio de... Hòstia, no me'n recordo, si era Suècia o... No me'n recordo on era, en sèrio, Suècia. O Noruega, no sé. Ingemanland és Suècia, diria, però... És suec. Toma ja, quin coneixement. I és un one-man project que fa un black metal més pausat, amb una bateria una mica més diferent, molt tranquil·la, normalment, i llavors amb melodies més enfocades com a causar aquest paisatge més trist, una mica més melancòlic. I llavors la veu que fa ell acompanya perquè és un gutural, però alhora és aquesta veu trencada, com que es trenca o que fan inclús com crits, una mica
Com es diu això, joder? Austere o... Austere. Una miqueta, Silencer potser inclús, però no tant. Mhm. I va treure un CD ara el 20 no sé quant de març. I, hòstia, pues, a mi és un tio que m'agrada, li segueixo la trajectòria. A veure, no és que em sembli un projecte de la puta hòstia, però en general em mola molt. I a part perquè ha fet splits pues, que estan molt bé, amb un grup que es diu Drut, o Drutka, o Drug, no sé si et sona. Sí, Sí. Cap a on carreguen aquests? ¿Son nazis o no son nazis al final? Corremos un estúpido velo. Ok. No, aquests van amb la titola a l'aire, a la natura, saps què vull dir? Al natural. Ja, és igual. Sí. Llavors, doncs, per una banda, fan split, per exemple, van fer un split amb Drut. Bueno, va fer, perquè és un tio. I després també n'hi ha un altre, que us el recomano molt, amb un split amb un grup que es diu Saiba. Mhm. També està molt bé, molt ben aconseguit, m'agrada molt. Ell només té 2 CDs, si no m'equivoco, i algun EP, alguna cosa per allà. El primer CD era el 2015-2016, molt bo. 3 CDs. 3 en té? Hòstia, doncs... Comptant Clar. l'últim. Clar. Sí. Però tot i així, ara mateix no me'n recordo. El primer de tots és el... Bueno, no me'n recordo els noms, Sinner, crec que es diu Sinner o Sina, o alguna cosa així. Ara t'ho busco. Hostia, pues hay otra banda que se llama Grift y también es de black metal. Sí, n'hi ha una de Vale, Alzheimer, sí. Netherlands o no Sí. sé d'on... Bueno, no sé, no l'he escoltat mai, però... Sí, no... Y de hecho el split con Druk lo tengo en favoritos. És que està molt bé, La cançó de Drut està molt bé, també. Molt bé. Mhm. Si no l'he escoltat, doncs un dia foteu-li... A veure, costa una miqueta, perquè sí, costen els 2 temes, i jo li vaig a fotre ganes i més d'una escoltada, però crec que té recompensa. I llavors, doncs, el que escoltarem ara és el primer tema del nou CD, Mhm. que és el tercer CD, i m'ha semblat molt curiós com comença, així com amb un instrument que no he sabut identificar, i m'agrada com es desenvolupa el tema, amb una melodia doncs, que t'acaba com captant, així com... No acostumo a escoltar cançons o melodies que siguin empalagoses o que directament et suggereixin com nostàlgia o el que sigui, però aquesta m'ha semblat que estava ben aconseguida, perquè bé. Mhm. I sí. Mola. I això. Vale, ja està. Per mi jo crec que ho he explicat tot. O sigui que, si voleu, Vale. li fotem... Ord som saknat hjärtan i ljuslig segertåg.
Molt bé, molt bé. Molt bo, M'agrada tio. molt. M'ha Diria fet una que... cosa que sembla que sigui black metal acústic. O sigui, Sí. tinc una impressió que no hi havia guitarres elèctriques. És així, molt ben vist. Molt bé, hòstia, no sabia que De hecho, diría que es melódica el instrumento que no sabemos. Que es como una especie de, por llamarlo de una manera, un piano que se conecta a la boca por un tubo y tú Ho havia soplas. pensat. Jo diria Sí. que és melòdica l'instrument que no sabem Però utilitzar. és que m'ha fet molta vergonya veure el tio allà, saps? Sí, Tot sí, cridant i després amb el tubet a la boca. compro, perquè jo he pensat, és que és un teclat, però és un teclat, però a la vegada hi ha vent, tio, i dic, i és veritat, tio, és el teclat que es bufa. Jo diria que sí, Compro. Pues es melòdica, entonces. Perdó, tinc molt d'odi, i no ho dic per tu, Àlex, la gent que diu compro. És com del pal, no, a mi no m'has de comprar res. És del pal, compra el que vulguis, però a mi no m'has de comprar l'argument. Vull dir, ja està. ¿Habéis visto, ¿estabais viendo vídeo de YouTube o estabais con Spotify? Yo estaba en Spotify. Entonces, Spotify. vale. Vale, porque si se envía en YouTube ahí alguien tocando, haciendo cosas, pues... Hòstia, pues és veritat, no m'he No, fixat. a YouTube només surt la portada del CD. A veure, però no ho sé. Jo és un àlbum que m'agrada moltíssim i, de fet, el tinc com a possible top de l'any. Sí. I m'agrada tant que m'agradaria fer un petit incís amb coses curioses que trobo d'aquest àlbum. La primera és que la cançó és en suec, que suposo que està bé saber. I segona, que l'edició física la recomano moltíssim, que és aquesta d'aquí. He venido a hablar de mi disco. Ja deia jo. Sí, estava pensant si tenies, no? Però m'agrada sobretot per al tio aquest, no me'n recordo com es deia, perquè en aquest disc ha fet una foto per cada cançó de l'àlbum, per lo que li representa amb ell. I no només això, que és aquesta foto d'aquí, no sé si es veurà molt bé, que és una espelma... Com amb una finestra, potser? Correcte, amb una finestra i les muntanyes de fons i tal, que és on viu ell. I està molt guai l'edició física també, perquè cada cançó a sota posa què li transmet a ell o què és el que ha volgut transmetre a ell, no? I si voleu, us ho llegeixo, tot i que està en anglès i a mi se'm dona malament una mica llegir en anglès, però són dos línies. Without looking back from a nostalgic point of view, this is a song about how fragile our time here is. I wanted to make a song that physically shakes our senses and captures in words those moments when something strong strikes us and changes our approach to the most common things thereafter. Puta mare, molt bé. Que bonic, tio. És que bueno, no, res igual, perquè em colareu, o sigui, res. No, res, això, que simplement trobo que és un àlbum que està fet molt des de... Bueno, està tot molt ben detallat, o sigui, molt detallista, saps? O sigui, el vinil et ve amb un pòster també, amb una il·lustració que no té res a veure amb la portada de l'àlbum. No sé, trobo que s'ho ha currat. I no sé, això és una que crec que s'ha de promocionar una mica més, no? I ja està. Total apoyo, tio. Perquè els One Man Project poden ser un desastre o poden ser, pues... Exacte. Saps? Llavors, està molt bé. I a més que el tio de Jessie et fotrà, pues... És com que transmet la seva visió, però des de la fotografia, des de la cançó... Exacte. Des de la il·lustració, sí, des de totes les formes d'art que ell domina o mig domina, suposo, o de les maneres que ell pot transmetre, no? I està de puta mare, sí. A més, no és el típic One Man Project que treu un àlbum cada any, sinó que el tio s'ha passat 3 anys per fer aquest àlbum, per exemple. Vull dir, està bé, saps? No sé. Sí, reflexiona, o sigui, vol transmetre les seves vivències, però sense haver de, el que dius tu, de vinga, va, ara què faig, ara faig això, no sé què, que no és dolent igualment, no? Però quan vols transmetre com aquests sentiments i tal, doncs
Està bé que siguin reposats i Exacte, ben Exacte. reflexionats. totalment. Pues, què? Anem encara més depressius o què, Dani? Sí, vamos Andaban. vamos aún más deeper. Bueno, yo quería compartir con vosotros un álbum de Nisum que se llama Arpitanian. He conoces? pillado este pensando a ver si va a sacar este álbum. No es ese, no es ese, es el Arpitanian Lands. Nisum es un one-man band project, pero bueno, cuando lo lleva al directo, pues le acompaña gente, ¿vale? Pero todo parte de una cabeza pensante. Y se llama Arpitanian Lands, y esto es una suposición mía. A ver, la banda es de Italia. Jo I diré el perquè, si vols. Perdona, digues. Exacto, las tierras arpitanias son las tierras que están cerca de los Alpes. Entonces, yo creo que este chico, que se llama Liz, está cerca, en la región de Italia, más cerca de los Alpes, muy al norte. Yo creo que van por ahí los tiros, no sé, corrígeme, Joan. Martí. ¿Por qué pones Joan? ¿Por qué pones Joan, tío? Why the fucking pones Joan Misas, No, tío? res, perquè estic a casa de mare, que ja... Vale, era broma. No, tranqui. Pues ja es por eso supongo que lo querías decir, ¿no? Que las tierras arpitanias es el norte, lo que linda con los Alpes. Bueno, jo vinc a posar la meva falca i Arpitània era una regió occitana. Occitana, vale, tío. Oh, no! Otra vez no! I llavors ja està, volia dir això i ja està, i me'n vaig. Però sí, és el que Bueno, dius tu, que és aquella zona que enganxa a Itàlia, el que dius tu, els Suiza Alps, y Francia, o sea, los Alpes. i és maquíssim. És, bueno, que aquests paisatges Vale, pues, que et transmeten ells. Sí, concretamente este álbum me flipa un montón, de principio a final, el Arpitanian Lands. Y hay un tema concretamente que yo me lo puse en bucle el álbum para estar trabajando durante un día, pero me lo escuché como 5 veces seguidas, pero había un tema que me rompía mucho por dentro, que es el que quiero compartir con vosotros, que se llama The Place Where You Died, el sitio donde tú moriste. Entonces, un día, bueno, ahora os explico una pequeña historia muy breve. Yo puse este álbum en un grupo de Facebook que se llama Atmospheric Black Metal, lo que sea. Y dije, guau, Black Metal. Exacto, correcto. Gracias, Gerard. Y puse el álbum aquí y digo, este álbum es de puta madre para currar y meterte focus. Y le dio like el responsable de Nisum, el Liz, que es el One Man Project y me agregó y le dije, hostia, gracias por agregarme y tal. Y ahí se quedó el tema. Y entonces, hoy he vuelto, el jueves empecé otra vez a escuchar el disco otra vez porque, bueno, los tengo en aleatorio, tengo una lista de black metal en aleatorio. Volvió a sonar esto y dije, es que os lo tengo que traer. Entonces me envalentoné y le pregunté directamente, oye, ¿de qué habla la canción? Porque me miré la letra y habla de una figura paterna que ha muerto y que le guarda un sitio en su corazón. Yo quería saber qué era esa figura paterna, si es algo en plan metafórico, si estás hablando de algo de la naturaleza, si estás hablando de algo de algún dios o cualquier cosa que represente para ti a alguien protector, ¿sabes? Yo qué sé. O padre puede ser hasta el lobo jefe de la manada, por decir de alguna manera. O father o son. Exacto. Pues no. Pues resulta que el chico es de pocas palabras, porque igualmente yo le he escrito ahí en plan acosándolo un poco, quizás, en plan, hostia, tío, esta canción me rompe muy fuerte, me gustaría saber qué es lo que pasa con esta canción y tal. Pues lo que me ha compartido es, si has leído la letra, es lo que es 100% y habla de que yo he perdido a mi padre y he perdido a mi abuelo y es una canción dedicada a ellos. Entonces es bastante heavy porque yo con esta canción, cuando la escucho, yo no he perdido a mi padre, yo no he perdido a mis abuelos. Tampoco es que haya conocido a mis abuelos y le tenga mucho aprecio a mi padre. Pero sí que me duele mucho recordar a gente muy querida que perdió por el camino. Entonces aquí viene la parte depresiva del tema, que esta canción me rompe por dentro, o sea, ya solo por el título,
y cómo suena el tema ya me está recordando a gente muy querida perdida. Entonces, ahora viene por eso la bajona. Bueno, pues ens fa Gerard que aniràs a dormir calentet avui, Pues la quería compartir con vosotros, a mí me gusta mucho, pero también a veces es bueno estar triste. Pues cuando queráis le damos. Pues con esta última frase tan... Molt profund, tio. Sí, sí. Bueno, una miqueta Paulo Coelho, pero... El estribillo viene al El final. universo conspira. Es un recurso que yo hago mucho en mis canciones, que meto el estribillo siempre al final, pero es demoledor. Pero es muy bonito. Es muy bonito. Son 8 minutos de tema, pero merece la pena. No sé cuál es. Sí, jo també. Vaya, pues vengo a recordaros lo triste que es todo. En directe és una puta passada, això.
hòstia, el canvi melòdic molt de cop. Es muy triste, tío, este trozo. Atenció a aquestes notes que es li diuen cops fantasma. Molt bones, tio. Molt bons 8 minuts. Es muy triste, lo siento mucho, pero me ha gustado mucho porque, bueno, el estribillo, que es la parte melódica de la canción, en cuanto a la parte vocal, que dice, en mi corazón tengo un sitio para ti, en mi corazón guardo un sitio para ti. Y es con lo que me quedé un poco la primera vez que escuché la canción y me acordé mucho de mucha gente que se me ha quedado por el camino, ya sea por accidentes, enfermedades o lo que sea. Y este tema me rompe, tío, y lo quería compartir con vosotros y ya está. És que quan músics tan sensibles foten cançons amb temes tan delicats com són perdre algú i tal, és com... Normalment acostumen a ser o temazos o cançons que et transmeten moltíssim, com passa amb tants grups, no? Per dir algun, Wardruna, per exemple, sí, en la cançó de Fehu, no? Sí. Pues és el mateix. Sí, sí. Me jode mucho eso de que siempre dicen que detrás de una gran canción siempre es un topicazo un poco machista. Hay una gran mujer. Exacto, Martí. ¿Sí? Ese es el tema. Hostia, qué bueno. Es el topicazo yo no sabía.
el topicazo machista del rock and roll de que... hola, Satán, ven aquí. Mira, vais a conocer a Satán. Satán, esta Satán, ¿vale? Vale. Sí, crec que l'hem vist a cada capítol. No. Em sona. Ozzy Guardona i la gata? Ozzy es la que está a mi lado, Satán es la que está... Ah, que són dos. Son dos gatas, Ozzy y Satán. Ah, Bueno, Ah, eso que me jode mucho que digan que detrás de una gran canción siempre hay una gran mujer. Es como... no tenéis ni puta idea de lo que es una pérdida, tíos. bueno, és una frase una mica metal Paco, no? Suposo. Sí, es muy metal Paco, es muy metal Paco. No, tíos. Va por otro lado los temazos, no me jodas. Y no tiene por qué ser todo amor o desamor. O sea, realmente... Sí, ¿no? Sí, pero realmente... y esto es una reflexión mía, o sea, una pérdida amorosa no tiene puto comparación con una pérdida de alguien para siempre que quieres que deja de existir i ja està. I ho sento moltíssim compartir això amb vosaltres i vamos a por les coses boniques. Espera. Jo volia dir que a mi m'agrada molt de Nissum. En general, que quan fa el gutural, és rico, com es digui, és que us heu fixat? Sembla com si mossegués gairebé. Fa com un... I acaba com... És veritat. És com que el mastega, saps? Com ensenyant... I m'agrada moltíssim com aquesta projecció que fa amb la boca, que és un toc molt personal i no és només un crit a l'aire i ja està, sinó que és com com aquest mossegar, no? I per altra banda, en aquesta cançó, els riffs que fa, quan va acabar el riff, diguem, fa com un semitoc que no hauria de ser com el que tocaria, sinó que li dona un toc com una mica d'esperança. O sigui... Et refereixes al tananan... Tananan, tananan, tananan... No en el tros de guitarra, sinó en el riff estàndard, diguem, perquè no me'n recordo l'estructura. Però... Falta la Júlia aquí, Falta la Júlia. Sí, però sí, m'hauria anat molt bé, tio, de suport. Perquè li dona... És com que no és només per mi, la meva interpretació, no és només el riff de Sorrow and Sadness i ja està, sinó que li dona com aquest toquet com d'esperança final o com de... No sé. La encuentro muy melancólica. Hi ha molts grups, no?, que sempre posen una mica d'optimisme en la melancolia. Sí, és curiós. El cas més, per mi, d'això és tant Montsorro com Mgwa. És com més a la merda estiguis, més optimisme pots arribar a crear. És que vull dir? Sí, a mi em passa amb Violet Cold, tio. Ben vist. Em passa moltíssim, perquè de sobte et foten el bon rotllo ahí, encara que sigui electro, que al Gerard no li ha agradat en aquest últim. Però sí. M'agrada el contrast d'emocions. Mira, te llevamos a la mierda, però te recogemos un poco, ¿sabes? Està bé, està molt bé. Una bona novel·la de Pessoa, també, tio. Sí. Home, és que la part de l'estribillo que deies tu, que té com un estil vocal que no és molt comú, saps? Vull dir, no és ni les típiques veus d'invocacions, aquelles més cultistes, no són veus gòtiques, ni tampoc és shrieking, no? No es veu rascada. Era com un... No sé, m'ha semblat bastant... No sé, un poc comú, diguem, i m'ha molat, per dir, hòstia, un tipus de veu que no és molt freqüent, diguem. Sí, totalment. Sí. Pues què, remontem això una mica o què? Sí, por favor, que me voy a cortar las venas aquí en directo. Bueno, jo us porto... A veure, què us porto? Com us explico sense que em trolegeu una mica? Jo no diré Nacional Socialist Black Metal. No ho sé del tot, però ho hauria d'investigar, perquè som membres de Horna i és el cantant de Behexen, que, bueno, ja sabeu que m'agrada molt. Llavors jo vaig veure que era la mescla aquesta i que ho portava de més Terratur Possessions, que és la discogràfica que, com sabreu, és qui porta ara mateix a Hordom Wraith, però en el passat ha sigut qui ha fet despuntar a bandes com Svartit Audi, com Sinmara, com One Tail One Head, Darvaza, crec que ara també els porta. Qui més?
Sacrilegia o bé, és igual, molts grups. I Behemoth, també, que mola molt. Bé, és igual, que soc molt fan d'aquesta discogràfica i vaig veure els membres que eren i vaig dir, doncs me'l compro directament. Vaig fer un, saps? Tirar cartera a la pantalla. El que no s'ha de fer mai, doncs ho vaig fer jo. Preorder d'un grup que ni he sentit mai, saps? Perquè vam fer el preorder del primer àlbum, saps? Shut up and take my money. Sí. Exacte, un shut up. Sí, vaig llegir una mica de què parlaven, no? Les lletres i tal, que si l'ocultisme, la foscor de l'home i no sé què històries, i ja està. I vaig dir, doncs per provar, tio, provem, i si no ja el vendré discop, saps? I res, i és un àlbum que, bueno, no sé si seguiu molt o heu escoltat a Vehexen, però Vehexen té dos etapes. La primera, que és com molt més agressiva, molt més tipus una mescla de Gorgoroth, Marduk, no, Marduk no, més Gorgoroth, i una altra que és com més tirant el que fa Darvasa i grups així, que són més com agressiu, però amb un toc ocultista, ritual, digue-li com vulguis. Baithos, que es diu el grup, és més tirant cap a aquesta banda. O sigui, per mi no té res a veure amb Horna, però sí que té molt a veure amb l'última etapa de Vehexen. Ah, llavors puta mare. Sí. I tot i que jo trobo que és molt més melòdic i que té cançons com... Un moment que me l'he apuntat perquè no me'n recordo mai dels noms. Té cançons, per exemple, com Hymn to Lucifer, que canten en llatí, incorporen cants gregorians. I hi ha altres temes com Legacy of Namath, que tenen fins i tot guitarra acústica, saps? Que són coses que no veuries ni a Vehexen ni tal. I jo crec que el tema d'incorporar tantes novetats, el cantant de Vehexen, jo crec que va dir, vale, vaig a buscar-me altres membres per fer un side project perquè no encaixa amb Vehexen, saps? Bueno, jo dedueixo que va per aquí, no tinc ni puta idea. I res, i ja està. I sense més dilacions... És el de Soraz de Opposer? Exacte. Sí, m'agrada que ho diguis perquè m'he oblidat de dir que és segurament la cançó menys melòdica de l'àlbum, tot i que ho és, però és que trobo que per mi és una de les millors de l'àlbum. Té un single que és el que van treure poc després de començar el preorder, que no em va agradar gaire i vaig pensar, hòstia, l'he liat, saps, comprant l'àlbum. Però després resulta que és potser la cançó més comercial o més de fàcil escolta, no? El título mola mucho, ¿eh? Sí, és veritat, és un nom molt guapo. Sí. I de demonio. Sí. I res, doncs no sé, comencem ja o què? Y tanto, tío. Yo estoy a tope con Satán. Ara. Pues... Satana. Joder, que estem bé, tio. A piñón. La bona que és.
Nice. Pues ya está. Vaya. Nice. Que me ha gustado el videoclip porque son todos nombres de ángeles caídos. Y me gusta mucho ese tema. Y me voy a callar. Soy Darks. No soy Darks, es precisamente... A ver, esto es muy otaku lo que voy a decir. Ahora estoy volviendo a ver... Sí. Venga, endavant. Afganistan. No, estoy volviendo a ver Evangelion. I què té que veure amb això? No? Pues que todos los ángeles que están atacando la Tierra son ángeles caídos. Todos los nombres, Vale. todos los nombres de los ángeles que son los enemigos que tienen que combatir los Evas son ángeles caídos en la Biblia. Y nada, pues que salen en el videoclip. Ya está. Vale, m'agrada molt. Molt bé. A mi m'agrada el videoclip perquè... Ah, no, digues. Pensava que havies acabat. Y es curioso que todos los ángeles se llamen casi igual, pero no es que sea curioso, es que tiene su sentido, porque todos los nombres hebreos que acaban en él significa en hebreo hijo de Dios. Yo me llamo Daniel y pues Hijo de él... Dios. No, sería mi nombre... No, sí, hijo de Dani, mi nombre, hijo de puta. Mi nombre es el profeta de Dios. Entonces, él es como una terminación que tiene algo que ver con Dios y por eso todos los ángeles acaban en él. Y si te fijas en el videoclip, pues todos los nombres acaban en él. Menos Machirulo. el macho cabrío satanista. Però bueno. Molt maco, tio, Gerard, m'ha agradat molt. No coneixia aquesta banda. Home, és nova, vull dir, ha sortit aquest any. Ja, però ha sigut un acierto esto de meter la pasta, no? Llavors... Sí, 100%. Vull dir, a veure, vaig veure els membres del grup i joder, vull dir, tots són veterans, saps? Vull dir, si feien alguna dolent... A més, vaig llegir també que aquest àlbum es va fer el 2015, però que no s'havien decidit de treure'l o no, saps? I ara el 2020... Suposo que també pels contactes amb Terratur i tal van dir, doncs home, Terratur ho fa sempre bé, saps? I ja està. Sí. I res, bueno, sí, el tinc aquí. El format físic també és la puta hòstia, perquè incorpora un pòster molt guapo, però a part, vull dir, aquí segurament no es podrà apreciar molt bé, però és el llibret que et ve amb les cançons, que és imitació de pell, saps? Vull dir, és una passada. Amb il·lustracions i tal, i no sé què. Uau, bona. ¿Puedes enseñar la parte de detrás del álbum? Un segundo. Del álbum, no del libreto. Que creo que salen los nombres ahí de los ángeles. Ahí está. Ahí está. Los nombres de los ángeles. Belial, Basago, Anaroth o Anaboth, Avigor, Baal, Berith, no sé, igual... Aquí no hi ha cap Yamel. No. Ah, no, vale, perquè estan aquí dintre. Azael, Samael... Esos. Maharuel... Marwendel. Majadahonda. Sí. Majadahonda. Molt bon. Tio, jo últimament estic molt ficat amb això i m'encanta. A Baal, per exemple, mil històries, ¿vale? Però em fa molta gràcia que Baal, per exemple, està en el nom Baltasar, per exemple, i coses d'aquestes, saps? Però la història que tenen els noms i tot això i l'origen d'altres religions... Sí, buah, m'encanta. Un dia parlem d'això, tio, perquè a mi m'agrada molt. Baldur's Gate 2, Throne of Baal, no sé si també d'aquí. Sí, Baal està tot arreu ja. Bueno, o el grup, no? Temples of Baal o Temple of Baal o alguna cosa així. Sí, em sona un altre Baal, també. Bael, bueno, sí. De fet, Bael, potser, Dani, el que has dit ara, que potser va per aquí.
Jo sé que ell o... Él es Dios. Era que... Es la en hebreo. Sí, molt bé. Sí, Però sí, bueno. sí. Pues molt bé, pues ja estaríem, no? Per avui o què? Ui. Sí, Pues ens ha quedat un bon podcast, jo crec, Sí. ha quedat molt maco. Tu què Molt portes? maco. Ja he dit que m'he oblidat de posar el cronòmetre. Ah, o sigui, vale. Ni puta idea. Una horeta, no? No ho De fet, podem hem entrat aquí, mira, a les 9:32, sí, horeta i quart. Bueno, Guai. No aconseguim Bueno. passar, bueno, ja... Bueno. No, però crec que és un bon moment perquè jo ja començo a tenir una gana del copón, o sigui que... Dale al pause i ja està. Pues, Molt bé. Pues... fins la setmana que ve. Vinga, bon dia. Déu us guard i a Maria. I